s'ha aprovat ja la cessió per part de Renfe doncs de l'espai on hauria d'anar a l'aparcament aquest de l'estació de Torelló, que recordem que és l'estació aquesta que diem que també és de la Garrotxa, i per tant doncs accelerar els tràmits perquè aquest aparcament es pugui desenvolupar, i també que, tal com es va comprometre l'alcalde en aquest plenari, també que hi hagi indicacions d'on està ubicada l'estació i aquest nou aparcament que pels últims sembla que ens anirà molt bé als garrotxins. Sobre l'estació de Torelló faré les gestions que calguin. No sabia aquesta notícia que em dona vostè de cara ja han trobat l'aparcament, però en fi, amb la gent de Torelló doncs ja farem aquesta petició.